La Fira de Santa Llúcia de Barcelona és la fira nadalenca més antiga de Catalunya. La primera data de confirmació la trobem al 1786 i ho podem fer gràcies a dos autors. Per una banda, l'escriptor català Rafel Amat, que en una de les seves cròniques parlava de la missa de Santa Llúcia que se feia dins la catedral, mentre que a fora hi havia unes casetes de pessebre. I l'altre autor que també confirma aquesta data és el folclorista Joan Amades. Amades també ens parlava de Santa Llúcia, la patrona dels modistes o de tot aquell qui treballava amb l'art de la costura, però també dels cecs. Potser us sona la dita de que Santa Llúcia et conservi la vista. També es diu que la Fira de Santa Llúcia era la fira de les noies, perquè hi venien moltes fadrines. Què eren les fadrines? Doncs noies que estaven solteres, que en aquella època, per l'edat que tenien, doncs havien d'estar casades. I venien aquí per trobar un possible pretendent. Venien acompanyades de la seva mare, òbviament, algú havia de passar el filtre, i elles venien ben enjoiades, ben arreglades, i a veure si trobaven algú amb qui es poguessin casar. Bé, el Tinder de l'època, perquè ens entenguem. Com era la Fira de Santa Llúcia abans? Per què és tan icònica a la ciutat de Barcelona? He pogut parlar amb l'Albert d'Olofeu. No, no és el meu parent ni ningú de la família. L'Albert és pessebrista i a part també és el president de la Fira de Santa Llúcia de Barcelona. I m'ha explicat com va començar i per què és tan important a la ciutat. Quan va començar la fira era bastant diferent del que és habitualment, perquè la fira era com 3 dies sueltos, espaiats, amb diferents diades, i es feia amb 2 places, i llavors al carrer de Santa Llúcia i amb 2 places més puntuals. Vull dir que no era com la ubicació. Després va estar molts anys al voltant de la catedral i el que és el Pla de la Seu, davant mateix de la Seu, i ja quan es va fer la restauració, crec que va ser l'any 90, es va començar a restaurar la façana de la catedral, ja van baixar tothom aquí a l'avinguda de la catedral. Bueno, les parades, jo recordo per ma mare i així, era un taulell, 2 cavallets i una peça de lona i poca cosa més. Parades que es muntaven i es recollien cada dia. Vull dir que la gent venia amb un carro i a vegades el mateix carro servia també de mostrador per muntar la parada. Ha anat canviant el producte, però la part principal del pessebre és el mateix. Vull dir, celebrar el naixement, la figura del naixement, la cova, l'entorn, el paisatge, les figuretes de complement. Avui en dia es va afegir amb els anys la part d'artesania, on també hi trobem objecte de regal, i després tenim també el sector de verd, on podem trobar arbres, molsa, o tot allò també que ens pot fer falta per muntar el pessebre. Actualment hi ha 215 parades. Ara estem pendents d'un nou conveni, de tancar un conveni amb l'Ajuntament, per tal de fer una selecció acurada de la gent que pugui entrar i amb ganes que un cop amb aquest conveni la gent ja pugui tenir continuïtat. Mentre que no tanquem aquest conveni, que anem renovant un conveni antic i així, la gent que entra, que són al voltant d'unes 30 parades que estan ballant, estan fent concurs cada any per entrar, però a l'espai només el tenen per un any. L'any següent tenen que tornar a concursar per tal de renovar-lo. Va ser la meva besàvia, de la besàvia va passar a meva àvia i de meva àvia a meva mare. O sigui, fins a arribar jo, a mi va ser una feina de dones, per dir-ho d'alguna manera. Jo, al principi, sempre, la meva mare, la meva àvia, era un mes a mes, i jo vaig començar a fer-ho com un mes a mes, però al final hi vaig acabar donant la volta. Jo soc aparellador de formació, però vaig acabar deixant el tema dels projectes i volcant-me amb el tema del pessebre tot l'any amb la meva dona, que també treballem tots dos al taller. La besàvia va ser la pionera perquè ella vivia a Palafrugell, també, i treballava en una fàbrica de suro. Aleshores, dels sobrants del suro va començar a retallar, a fer casetes, a fer poblets, i per tal de donar-li sortida van venir aquí a mirar de vendre tot allò que feien dels sobrants que s'emportava de la fàbrica de suro. És curiós, però ma mare més d'una vegada em comentava, ma mare ha mort aquest setembre, vull dir que amb 91 anys, vull dir que no, parlant inclús més actual, no cal anar a la besàvia, que molts cops semblava que el fet de ser dona amb segons quines coses quedava frenada la seva progressió que podia tenir com a pessebrista, perquè ma mare també feia coves i feia coses, i sí, el fet de ser dona semblava que a vegades retallava les seves possibilitats. Nosaltres el que fem és tot allò que ens pot fer falta per muntar el paisatge del pessebre. Després també venem figures, però les figures les comprem per tornar a vendre. I nosaltres, bé, tractem una de les nostres especialitats
és que tot el que fem són peces úniques, no treballem en sèrie, només amb les petites coses de complement pot ser seriat, però la resta, cada cova que fem, triem els troncs, triem l'arbre i l'has de solucionar per si mateixa. O sigui, si treballes en sèrie, talles a màquina, les mateixes mides, i allò és pim-pam i tot. Quan estàs treballant en peces diferents, les tens que anar adaptant perquè cada una per si sola funcioni i quedi maca. La molsa nosaltres la deshidratem per tal de que es pugui conservi el seu color i la puguem tenir a la cova o el que sigui, la peça que sigui durant molts anys sense que es faci malbé. Hi ha una anècdota que sempre expliquem perquè la gent del voltant se'n reia i ma mare, que no sabia ni qui estava parlant, però érem el mateix Maradó. Ell volia que li portessin a casa i dic, m'has de pagar, no? És que jo, però porta-me-la, que és que no saps qui soc, meu Maradó. No. És una anècdota curiosa com de l'època, hi havia mig carrer mirant-lo, perquè hi havia el Maradona allà, i ma mare no sabia qui era, no es havia donat ni compte. Un gosset, li vull comprar, but, agafa el gosset, xiribit, anem, anem, sisplau. Allà dalt de la muntanya, un àngel als pastors diu. A la Fira de Santa Llúcia a Barcelona trobaràs una gran oferta de parades ben variades per tal que puguis gaudir i viure la màgia del Nadal intensament. Bones festes!